Hola, benvinguts, gatos i gates estressades, estressadíssims, perquè amb la primavera, com diu el refrany, la sangre altera. I és veritat, veieu que els ocells ja van una mica descol·locats, perquè encara no és l'hora de lo que té que ser, que és la primavera, però com que ve aquest temps que s'anticipa tot, doncs tots els ocells van malament, la gent anem una mica bojos, i avui vull parlar d'aquests personatges tan clàssics a les carreteres. Qui són aquests clàssics de la carretera? Com no? Els ciclistes! Sí, senyor! Què faríem els conductors si no veiéssim ciclistes a la carretera? Semblaria impossible. Us imagineu un dia per la carretera i no trobar un ciclista? I a vegades van en grup. I dius, bueno, però aquest país qui treballa? Perquè, clar, veus 4 jubilats que sí, que van en bicicleta i tal, però a més són nanos... Aquí no treballa ningú! Van en grup. Surten de casa, molt de matí. No sé per què han de matinar tant. Si no aneu a treballar, tios! Aneu a fer una mica d'esport. No, doncs ells a les 6 del matí, con la bicicleta. Vinga, pedalant i pedalant i pedalant. I el primer que fan és anar a esmorzar. Això sí, tu, que no els hi treguin a esmorzar, Després de l'esmorzar, el porró de vi, la botifarra, i vinga vi, fota-li el xupito, i apa, i agafa la bicicleta i va sola. Sola va, tu! Clar, que quan acaben d'esmorzar, després del vi aquest del porró, se'n van a fer curves, i la bicicleta veus que va sola. Jo no he vist mai un mosso parar o un ciclista i li fes la prova d'alcohol. I per què no, tio? Si estàs veient que el tio va fotent esses. Els ciclistes s'han de respectar, evidentment, i han de deixar 1,5 metres. 1,5 metres. Clar que tampoc poden anar amb un metro medint si és 1,5 metres o és un medio metro o un metro. El problema és que ells després, quan tu estàs parat, et passen russant la porta, el transmissor, s'emporten el mirall i no es donen compte. Els tios van tan ficats en el seu paper que han de guanyar el Tour de França i el d'Alicante i el de Catalunya, s'emporten el retrovisor i ahí te quedes, Pepe, que estàs listo perquè t'has quedat sense retrovisor. No es donen ni compte, passen volant. Bueno, després també veus aquell típic dominguero que va amb una bicicleta i dius, conya, que sí que corre. I és que és una bicicleta a piles, o sigui, elèctrica, electrònica. Això ja no és una bici. Això on està la normativa? Això és una motocicleta. És una motocicleta. El que passa que la motocicleta, el motor el mou elèctricament. És com si fos un cotxe elèctric. Ni no porten carnet, ni porten casco, ni res de res, ni nada. Ale, vinga, som-hi! En fi, hem de patir els ciclistes i no posar-nos nerviosos, perquè clar, quan ve una curva i veus que hi ha un grup de ciclistes i vols passar i no pots passar, i ells vinga a parlar, pimpa, i tu vols passar i tu no passes, al final acabes enfastiguejat. Jo crec que el millor que podem fer tots és agafar una bicicleta i anar, deixar el cotxe, tio, perquè a més és més ecològic, no gastes gasolina, fas esport, fas salut, o sigui, tot molt bé, són tot avantatges. Deixarem el cotxe i anem tots en bici i segurament a Barcelona l'Anna Colau ens felicitarà a tots perquè quedarà tot més descontaminat i tots anem en bicicleta, i serà com allà a Holanda, no? Sí, tots van en bici, t'atropellen i no passa res. Bueno, vinga, anem a començar el Gato Estressado i em pensaré de comprar una bicicleta d'anar endavant, perquè si no, això és molt estressant d'anar en cotxe amb les bicicletes davant. Gato Estressado, endavant! Gato estresado. Gato estresado, gato estresado, gato estresado. Bé, doncs ja estem aquí, benvinguts, aquí estem amb la Gemma. Gemma, què tal? Bé, molt bé. Escolta, jo volia preguntar, tu què et sembla això que ara tothom digui noi, noia, diputat, diputada, xòfer, xòfera? Clar, perquè xòfer, una senyora que porta un autocar, per exemple, és un xòfer i una xòfera. Com li diríem? I, per exemple, tu que ets un bombó no pots dir bombó, tinc que dir bombona. Clar, ets una bombona. Si ets bombó, bombona. No? Però bombó només té masculí, és bombó. No, és igual, aquí hem de dir diputats, diputades, xòfer, xòfera. A veure, jo crec que... El catxofa, el catxofo. Clar, és que si no tothom s'ofenen aquí.
Estem en un punt delicat, Com ho fem, això, ara? A veure, Et el de dic bombona m'ha agradat. Bombona m'ha agradat. Ets una bombona. Vale, seré bombona ara. Sí? Vale. L'únic que ho trobo una mica tonteria al final, perquè tampoc cal dir masculí i femení tota l'estona. Jo crec que si diem un ja has d'anar per entendre els dos. Sí, però quan tu veus últimament s'ha posat de moda, Ja. perquè els polítics posen moltes coses de moda, entre altres cobrar unes pagues d'escàndol i no fotre res. Però bueno, per exemple, també posen de moda el dir diputats, diputades, senyors, senyories, senyors, senyores, companys, companyes, i sempre estan igual. Ja. Sí. Potser jo crec que en aspectes més formals sí és millor dir-ho, per exemple, davant del Congrés, doncs dir-ho, però en tema, no sé, companys, companyes i això no. No fa falta. No. Bueno, perquè ara, senyors diputats, T'ha agradat, feu cas a la Gemma perquè veiem que ho té claríssim, això, Sí, bombona. Sí, ara, quan et diguin alguna cosa, si et diu bombona, no t'enfadis, No, m'ha agradat el mote, ja. Vol dir, ets una bombona. Molt bé, Gemma. Doncs ara, a veure si ens fa riure més també el senyor Sunyol, amb els seus acudits. El anem a rebre. L'esperem amb ganes. Sí? Però tu rius molt amb ell, Ja, molt. Però et fa gràcia? I ma mare també. Sí? Mare de la Gemma, riu de veritat amb el senyor Sunyol. Bueno, haig de dir que avui he estat en una tenda de motos, no de bicicletes, i el senyor em diu, vostè és aquell senyor que surt amb el de les ulleres que diu aquells acudits tan dolents. Dic, mira que bé, o sigui, vostè se'n recorda del senyor de les ulleres, però no sap qui soc jo. Jo sóc el que surto amb ell. Dic, no hi surt amb mi, no. Imagina't com està el tema. És que el senyor el dona petjada. Sí, no? Sí. Bueno, doncs vinga, anem a veure el senyor. Martínez el senyor. Benvingut, senyor Sunyol. Hola, què tal? Com estàs? Bé. Avui almenys hi ha una mica d'ambient aquí, tio, perquè amb tu sol sempre és molt avorrit, Sort de mi, Sí, Avui des de Mataró m'han dit vostè és el senyor que surt amb el senyor Sunyol. Sí. Dic, però que bé, Veus, clar. quina alegria em dona, això. Veus? Home, Sí, perquè... vostè, a mi em diuen vostè és el que surt amb el senyor Home, Sunyol. esclar, Dic, sí, perquè jo sóc l'impactant sóc jo. És que dona la fam al programa. Sí, Clar, no? sí, home, sí. Sí, també m'han dit que fa uns acudits... Dolents, molt dolents, molt dolents. No és el que però els agrada, no és són el que massa- pensa la Sara. És que els barcelonins... La Sara no. No, Li has perquè canviat teniu el nom. humor, ho sabeu, Però li has canviat el nom, ho no? valoreu. No, la Sara és ma mare. Ah, perdona. Sí. Hola, Sara. Perquè No, no he ficat la es mà. posa molt contenta. L'hem de convidar que vingui aquí perquè a ella li agradaria sortir per Vale, televisió. doncs a veure, càmera, sisplau. Càmera, vergonyosa. senyora Sara, està vostè convidada, en seria un plaer i un honor Que vingui un dia amb la seva filla. Exacte. I li farem una petita entrevista també. Què et sembla? Sí. Sí? De medicina, perquè és metge. Ah, doncs, ostres, Sí, és bueno, estupendo. si és de medicina, estupendo, perquè ell no hi entén. Exacte. Sí. No, però sí, a vegades em pot donar algun consell. Escolta, El que et passava l'altre dia. Per que exemple, trobes malament. si hagués vingut, Estaria- dit, vostè té un atac d'ansietat, o té això, o té allò. O té Pam, cagarines. Home, directament no. Sí, bueno, no. Bueno, gràcies a Déu no hi ha res. Li haguera dit té Estupendo. diarrea. Queda més fi? No, estava tapat, Jo sé que Sí, tenia però això per això. mucositat i tal Sí. i qual. El problema que teníem Vostè que aquí, m'estressa que si molt. et destapaves era... Fem la seva secció, perquè si vinga. parlem de la meva vida... Doncs mira, escolta'm, Vale, va. escolta'm, mira, tu saps que la setmana passada, Sí. ja fa dies, el dia 8 va ser el dia de la dona, i van haver manifestacions, i van haver parlaments. I em vaig trobar amb un amic l'endemà que em va dir, ahir, vaig quedar tan conscienciat de les manifestacions i els parlaments que quan vaig arribar a casa li vaig haver dir a la meva dona, diu, cariño, hoy hago la cena yo. ¿Dónde está la cocina? T'ha agradat? No te fots cara de tonto, Bueno, però això és bueno, com és aquell igual. que deia que li he donat més llibertat a la meva dona Sí. i li he fet la cuina més gran. Sí, No? sí. No és exactament el És mateix, però no. masclista, És masclista, ho Diu, anava a dir. no, que això de Per aquí no, ¿dónde eh? està la Sí, cocina? perquè vol dir que aquest tio no sap ni on Clar, està la cuina. vol dir que Doncs mai clar, ha- però això no és masclista, això No. és que el Sí, tio vol és dir un que sempre ho inútil. fa la noia. Perquè això és perquè el tio és un inútil. És igual, deixem-ho veure. Diu, mira, diu, Ara sí que t'ha fet riure. Molt bé. Molt bé. Diu, ahir se'm va trencar la tele. Sí? Sí. Diu, i vaig estar parlant amb la meva dona. Diu, escolta, tu és simpàtica la tia. Aniran de l'estil avui. Aviam. Torna a repetir, que no l'he entès. Diu, ahir se'm va espatllar la tele i vaig estar parlant amb la meva dona. Diu, escolta, tu és simpàtica la tia. És igual, ara sí deixa-ho que- deixa córrer, Sí, dale. deixa-ho córrer. Diu, hola, cariño. I ella li diu, hola, cariño.
desapareces 16 días porque vas a comprar tabaco y apareces ahora diciendo hola cariño, i ell diu, hòstia, el tabaco, ahora vengo. Això què és? Perquè l'altre dia va haver una manifestació de tots senyores? tots són. Que és una revanxa de vostè o què? Diu, Vindran aquí al palaran, L'altre dia passejant per la Gran Via vaig passar per una tenda d'això de segona mà. Hi havia un vestit de núvia penjat, amb un lletrero que deia «Se vende vestido de novia usado solo una vez por error». Espera't un moment que vaig anar apuntant els que ja he dit, per si després no repetir-me, Diu, buenas, le llamo de Vodafone. Diu, ¿tiene algún fijo en casa? Diu, sí, mi marido, en la fábrica. Diu, no, señora, me refiero al terminal. Ah, el abuelo, ya se ha jubilado. Diu, cariño, ¿qué? Diu, quiero que nos casemos y seamos felices. Decídete, o una cosa o la otra. No t'agraden. A col·legi, el professor, el nen va al professor i li diu, el professor diu, em compra un número del sorteo de la tómbola que organiza la señora Marquesa? Diu, el primer premio es un coche deportivo. Y el profesor diu, ¿y cuánto cuesta el billete? Diu, el billete cuesta 25 euros. Diu, joder, con la Marquesa. Diu, este es el segundo premio. Ella riu, Aquest sí, aquest el salvo. Diu, Pepe, ¿qué te ha pasado en esa oreja? Diu, estaba planchando, llamaron por teléfono, me confundí y conecté. Diu, qué cagada. Y en la otra, diu, ¿te puedes creer que el imbécil volvió a llamar? Paco, qué raro huele el perfume que le has regalado a mi madre. ¿Cómo se llama? Diu, Cucal. No l'he entès. És un pesticida d'aquests. Cucal, contra les cucaratges. En el restaurant... Molt dolent, per això. Sí, però bueno, és un acudit dolent. És que jo només els explico dolents, Ja, perquè si els explico bé ell no els entén. Diu, en el restaurant, el client li diu en el cambrer, diu, ¿el pescado viene solo? No, señor, de ninguna manera, se lo traigo yo. Això no és dolent, això és dolentíssim. Això és una mica... Molt heavy, Diu, María, qué felices éramos hace 15 años. Pero si no nos conocíamos, diu, por eso. Ja està? Te n'explicaré un que no el porto aquí, però que ara me n'he recordat amb això de la planxa. La dona davant del policia diu, mi marido ha muerto de un calentón. Diu, vale, señora, diu, pero suelte la plancha lentamente y levante las manos. No s'ha entès? Mi marido ha muerto de un calentón. Una mica. Mi marido ha muerto de un calentón. Vale, señora, suelte la plancha lentamente y levante las manos. És igual, va. Bueno, què? Claro, que sí que l'he entès, home, Sí. però és molt dolent, home. Era Que- fluix. Ja està. No, hi ha dues senyores grans que una truca a la porta de l'altra i aquella surt i diu, diu, qué ilusión, me hiciste recordar cuando pasabas a buscarme para ir a la disco. I l'altra diu, pues arréglate que nos vamos de farmacia. Bueno, sí, això ja passa, aquestes coses. Però no em faci vostè com aquest locutor de ràdio, que vostè el deu conèixer, que comença... Ens en recordeu quan fèiem aquelles festes i teníem 15 anys i saltàvem i ballàvem? Saps què vull dir, no? No. Qui és aquest? Alberto Maya. Alberto Maya, que és molt amic meu. Home. Però Alberto, hòstia, que quan el sentim parlar després ens hem d'anar comprant antidepressius. Com que se'n recordeu de quan saltàveu, ballàveu i fèieu aquells guateques i tot això i teníem 15 anys, home? El senyor se'n recorda. Sí, home, carai, me'n recordo de quan vaig néixer, que vaig sortir com un tap, paf, contra d'allò, sí. Més o menys. Bueno, escolta, Dit això, ha sigut un incís. diu, ¿será que cuando uno envejece cambia de color? Y diu, ¿por qué? Diu, porque mi vecina, diu, a su marido antes le llamaba mi príncipe azul. Diu, ahora le llama viejo verde. Molt bé, doncs vinga, No, ja ara està. l'últim. Però dediqui la Mataró avui No, a tot el Maresme, l'últim. però Aquest últim me l'he estat rumiant a casa Bueno, però perquè escolti. és recuperar un clàssic. Dediqui la Mataró que avui... No, que aquest és recuperar un clàssic. Li dedico a la Sara, la mare de la Gemma. Oh! Sí, Bueno, perquè és un clàssic que li agradarà. Vale. Me'n recordo que el dia que el vaig explicar fa 2 anys, la teva dona va fer un xiscle amb el final. vale, però va. Ui. Si abans no venia la meva dona per aquí. Sí que venia, hòstia, l'hem hagut d'aguantar bastant. Bueno, però és igual.
Diu que hi ha un home que es fa un chequeo y el metge le diu, oiga, diu, está usted muy bien para sus 60 años. Digo, ¿y quién le ha dicho a usted que yo tengo 60 años? Tengo 69. Digo, oiga, pues su padre le dejó unos genes. Digo, ¿por qué? Digo, mi padre no ha muerto. Digo, mi padre tiene 89, digo, y todavía trabaja de peón de albañil llevando tochanas de un lado para otro. Entonces los genes eran de su abuelo. Digo, ¿pero por qué quiere usted matar a mi familia? Mi abuelo también vive. Digo, tiene 120 años, digo, y el mes que viene se casa. Digo, hombre, digo, con 120 años y todavía tiene ganas de casarse, digo, ganas no tiene, digo, pero como ha dejado embarazada novia... Bueno, aquest està bé, aquest està bé. Aquest sí, aquest li agrada. Molt bé, senyor Senyol, doncs vinga. Bueno, doncs, fins la setmana que ve. Si la setmana que ve hi ha la Gemma aquí, tornaré, si no, no, Ah, no? Ui, No. doncs, Bueno, depèn de Josep. també diem que vinguis a la senyora Sara. També, És veritat. també Perquè, això, però sí. amb ella per fer-li una entrevista. Vale, molt bé. Més seriós. D'acord, doncs ara anem a passar a l'actuació d'avui i després tornem de seguida, passem a publicitat i tornem de seguida. Endavant. Él escribe su historia en una hoja, no mira el lápiz, tampoco el papel. Ya va contando 127 grietas en el techo. Nadie se imagina su filosofía de árbol. Brotando al sol, su alma volando como el viento.